El Departament d'Acció Climàtica ha reprès els treballs de reforç de les guardes de protecció de les basses del Delta de l'Ebre que va iniciar el passat mes de febrer i que es van aturar durant el període de nidificació. Els camps que envolten les llacunes del Delta es troben en alguns casos entre 10 i 20 centímetres per sota del nivell del mar i amb aquestes actuacions es pretén evitar la seva inundació. El director territorial d'Acció Climàtica, Jesús Gómez, ha explicat que s'actuarà a l'illa de Buda i en alguns punts de l'Encanyassada, amb la previsió que les obres estiguen acabades abans que arribi la primavera. Quan el malecó toca directament l'aigua, el fet de l'onatge el que fa és que el grata i per tant se destimba. I per tant aquí hem de fer actuacions de protecció. Ho fem bàsicament en algun lloc de l'Encanyissada, també en algun altre lloc de l'Encanyissada fem com a trampes de sediment per a permetre que aquesta vegetació pugui tornar a sortir i la pugui protegir, i en el cas també de Buda també fem aquesta actuació també per a evitar destimbades dels malecons. Llavors, bàsicament allí treballem en uns 1.400 metres lineals d'aquesta col·locació de pals per evitar això, feu com una empalissada. Són sistemes naturals que ens permeten això, treballar en zones on l'onatge podria destimbar les actuacions que fas.